circumstàncies personals. L'Ajuntament de Sallent posa en marxa el Servei d'Atenció a l'Entorn Domiciliari, un conjunt de serveis organitzats i coordinats per professionals qualificats per donar la millor atenció a les persones amb poca autonomia, realitzant funcions assistencials, educatives, preventives i socialitzadores al domicili de l'usuari. L'alcalde de Sallent, David Saldoni, remarca que l'objectiu principal que s'ha marcat el consistori sallentí és que tota la gent amb problemes d'autonomia personal pugui estar a casa el màxim de temps possible, amb condicions òptimes. L'Ajuntament de Sallent ens varen proposar que havíem d'aconseguir que tota la gent que viu sola a casa seva tingués uns serveis semblants als d'una residència. Per tant, per intentar fomentar que la gent pugui estar vivint a casa, pugui estar en el seu entorn, tot i que doncs, tingui alguns problemes d'autonomia personal, hem creat un programa que és un programa global que el que fa doncs, és treballar totes les mancances d'autonomia que pugui tindre una persona i amb el que l'afecten en la vida diària, ja sigui doncs, amb temes d'autonomia personal, temes de neteja, de cura personal, ja siguin de cura de la llar, per tant, de neteja de la llar, de compra, d'anar a dinar fora o que et portin el menjar a casa, petites reparacions a casa, si hi ha algun problema que algú doncs, ha d'anar a l'hospital i ha de fer estades hospitalàries. Per tant, diguem-ne, el que es fa és contemplar totes les possibles necessitats que una persona pugui tenir relacionades amb la mancança d'autonomia personal i poder-hi trobar una solució. La tipologia de serveis és ben diversa. Aquest servei s'ha desenvolupat per cobrir les necessitats dels veïns i les veïnes de Sallent, que requereixen atenció personalitzada per manca d'autonomia personal. Alguns d'aquests serveis que l'Ajuntament prestarà amb professionals propis i amb la col·laboració d'altres professionals del municipi que vulguin aportar els seus serveis són, d'una banda, suport a la higiene o a la cura personal, també auxiliar de la llar o fins i tot servei de teleassistència, entre molts d'altres. Amb aquest servei, el consistori vol contribuir d'una forma important al benestar de les persones que més ho necessiten. Per rebre el servei d'atenció a l'entorn domiciliari, cal una valoració professional del Departament de Benestar Social que faci l'estudi personalitzat i activi la realització del servei. Per sol·licitar algun d'aquests serveis es poden demanar a través de l'Oficina Municipal d'Atenció al Ciutadà o també establir contacte amb l'Ajuntament de Sallent.